d'edat, que s'estan, després de l'afinació continuada, això no sé si és diferent, però no és fius, i, bueno, jo penso que no em farà, que no farà, bueno, jo més o menys ja vam veient la policia de la sala, per si la detallar més aviat. Però, en principi serà 3 hores, 4 hores, 30 minuts, més o menys. A veure, primer de tot, bueno, primer de tot, tanquem els ulls. Tot es conteu per aquí, eh? Perdó? Que es conteu per aquí. Sí, és un llibre que l'estona, però sobretot al començament. Primer de tot, tanquem els ulls, que és una manera de entrar cap a les nostres mateixes, i visualitzem la postura que tenim, és molt important. Estem més segurs. Sobretot una postura confortable. Ens podem moure durant la sessió, si en algun moment ens sentim incòmodes. És important tenir l'esquena recta. Per tant, visualitzem la columna vertebral, el percòxis, fins al crani, de manera que notem que l'esquena està recta, que les vèrtebres estan una al damunt de l'altra, hem de mantenir una postura tònica, encara que estiguem relaxats, procurant que estiguem relaxats, el cor relaxat, i la tonicitat. Prenem consciència de la postura en què estem ara, la postura asseguda. I començarem l'exercici amb el sentit, treballarem una estona, però amb la idea del sentit, primer sentit el nostre cos. Quines sensacions hi ha en el nostre cos? Poden ser sensacions relacionades amb el tacte. Amb la temperatura, la pressió, el pes. Qualsevol de sentir-se la vida. Pot ser vista, la llum que percebem a través de les parpelles. Anem sentint-nos. A mesura que ens anem sentint, ens sintonitzem amb aquestes sensacions. Sintonitzar vol dir unificar-nos amb les sensacions. No hi ha una divisió. Anem a mi per un costat, a un cos per un altre. I aquí una sintonia. Podem sintonitzar-nos amb tot el cos, globalment, o amb una sensació en concret. Si hi ha una
zonificació, provem d'apropar-nos, de ser la sensació. No hi ha res més que la sensació. Aquí passarem a sintonitzar amb el nostre cor en el sentit de les nostres emocions. I el primer que farem serà pensar en quina és la motivació sincera. No ens escolta ningú, podem ser sincers amb nosaltres mateixos, mateixes. Quina és la motivació? Podríem parlar en general de la jornada, aquesta de dejuni, i en concret d'aquesta activitat, de la meditació. Quines expectatives tenim, si és que tenim. Quins dubtes, sigui el que sigui. La nostra motivació, contactem amb com ens sentim realment. L'emoció predominant serà la primera que apareixerà i simplement la sentim. No cal donar-nos explicacions. Aquesta sensació, aquesta emoció, a través de la respiració, i a l'inspirar, contactem i penetrem aquesta emoció. I a l'expirar, amb respecte, amb amabilitat. Anem inspirant, expirant, lligant la respiració a l'emoció o a les emocions que vagin sortint. Normalment, darrere de la primera que apareix, hi ha alguna altra relacionada. I podem anar seguint-les i endinsant-nos en el nostre cor.
podem tocar, fins i tot la part més vulnerable nostra. I que a vegades fins i tot no hi posem, o no hi podem posar nom, però no importa, podem sentir-lo. Sense judicialitzar res. Sense donar per bo o dolent. Donar espai. L'amabilitat, i un temps el nostre cor amb aquesta actitud hi ha com una expansió, com que no queda tan encongit, perquè li estem donant espai. I des d'aquesta apertura de cor, cadascú la que tingui, farem el que seria la meditació en si, el treball de la ment. I posarem l'atenció en la respiració, que ja la teníem, independentment de les emocions. Diguem que les emocions s'han portat en un estat determinat. I ara posarem l'atenció en la respiració. I deixarem de banda tot el mental. Simplement, seguim la respiració. Si la ment es distreu, que se'n va cap a un altre lloc, simplement retornem de nou a la respiració. Ens hem de situar en aquest precís moment
de tot és arribar al passat. Quina hi és? I el futur que tampoc hi és. Mantenim la presència en l'instant present, en l'aquí i ara. No passa res, la ment vol anar d'aquí cap allà, és normal. Sobretot si no estem habituats. No passa res, no tornem de nou a la respiració. La respiració per tenir més claretat, si estem una mica pesats, i al revés, respiració per relaxar-nos si no tenim tensió. Thank you.
eficient de mantenir la tensió en la respiració. Notem a nivell mental què ha suposat el so de la campanera. Quin moviment mental hi ha hagut. A partir d'ara farem uns minuts més de meditació mantenint l'atenció en el so. Se n'ha suport auditiu. Abans hem fet l'exercici de sentir el cos i ara ens hauria d'ajudar per centrar l'atenció en la percepció del so. Independentment de quin tipus de so sigui, independentment del seu origen, simplement la percepció. Podem provar-ho. Sentir també escoltar els sons interns dins del nostre cos. El silenci, si es produeix. Thank you.
l'administració en l'estructura de l'edició. I ara tenim la visualització. Posarem la funció en el nostre cor. Positiva que hem generat en aquesta activitat de meditació i la visualitzem com una preciosa llum blanca plena de qualitats positives quan sentim el seu benefici i manifestem el desig de poder compartir aquesta energia positiva amb tots els éssers de l'univers podem visualitzar en primer terme la nostra família nostres amistats, podem visualitzar també totes aquelles persones que pateixen les persones, la depressió, que és el que ens ha portat avui a estar aquí. Podem pensar en totes aquelles que coneixem les més properes però també totes aquelles al llarg del món del planeta també estan patint aquestes repressions. Pensem, doncs encara o no, realment, en tots els éssers de l'univers, sense fer diferenciacions, que ens agradin o no. Perquè d'alguna manera aquesta energia positiva sempre serà un benefici per ells. Perquè sí, amb aquesta visualització, l'energia del nostre cor creix. Ens inunda tot el nostre cos. I surt en totes les direccions, arribant a tots i cadascun d'aquests éssers. Visualitzats. Podem deixar de banda la nostra referència tot el mental
quedarnos en la experiencia de Jung. Sí, sí.